Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Ja saben que en aquest tram final de temporada el que fem és repassar l'actualitat dels nostres equips, l'actualitat també dels clubs, de les entitats de la nostra de Terrassa i de la comarca. Estem ja finalitzant les temporades. Són moments de canvis, moments de novetats, d'incorporacions, de baixes. Avui començarem parlant d'una incorporació i l'escoltarem detingudament la seva valoració i el perquè del seu fitxatge. Hem de parlar també de baixes i hem de parlar d'alguna competició, sobretot pel que fa en hockey, perquè hem de parlar de la selecció masculina i femenina d'hoquei que està disputant aquesta World League que els explicàvem la setmana passada. Ho farem amb els nostres companys, amb l'Àngel Cárdenas i també amb el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, benvinguts. Bona nit. Bona nit. Hem trobat una nova setmana a la jornada. Hem de parlar de novetats. La principal, l'avançàvem la setmana passada, la incorporació, de moment, l'única, el que sembla que serà l'única incorporació de la Confederació Terrassa. Parlem de waterpolo, categoria masculina, parlem d'un nom propi. Aquest home que veuen, Iñaki Aguilar. Sí, és el porter titular de la selecció espanyola, tècnic porter barceloní, fa 30 anys al setembre. Perdona, parlàvem la setmana passada, això vol dir que Djakonov sí, marxa. Ho dèiem, que tot semblava ser que Djakonov... bé, s'ha presentat l'oportunitat. Iñaki Aguilar va anunciar públicament a través del seu compte Twitter que deixava el Club Natació Sabadell. I a partir d'aquí doncs, li va arribar una sèrie d'ofertes, entre elles del Club Natació Terrassa, i que va ser la més interessant, com després l'escoltarem, i això doncs, ha precipitat també la sortida de Michel Djakonov, que té ofertes per jugar a l'estranger. De fet, gran fitxatge. Un porter com Iñaki Aguilar, ja et dic, que a priori no té res a envejar el que ha fet Michel Djakonov al llarg d'aquests anys al Club Natació Terrassa. Et dic, porter titular de la selecció espanyola, amb molts títols de Lliga, va ser escollit millor porter la temporada passada, que havien recollint el títol a Sabadell, en la qual cosa hi un porter amb moltíssimes garanties i que ha de portar un plus de qualitat a la plantilla de Natació Terrassa, que, com tu molt bé dius, sembla ser que sigui l'única alta, però com hi ha equips que estan perdent efectius, com pot ser el mateix Club Natació Sabadell, veurem si la resta acabaran pescant més jugadors en el Sabadell o en altres equips, però a priori sembla ser que aquesta hauria de ser l'única alta, però d'això no podem dir-ho a hores d'ara i haurem d'esperar aquest estiu amb un Mundial pel mig. Pot haver-hi encara molts moviments en aquest mercat del waterpolo i que haurem d'anar esperant encara. A més, en aquest, com diré, aquell encaje de bolillos a l'hora d'intentar signar jugadors, contractar, en un moment on econòmicament és tot força complicat, Aguilar és psicòleg de formació i a més suposo que en aquest paquet també entra a formar part del gabinet mèdic del club. Clar, Michel Djakonov tenia una fitxa alta, de les més altes, per no dir la més alta, no ho sé, però segurament de les més altes de la plantilla, i clar, amb Iñaki Aguilar li ofereixen no només que ell pugui competir com a waterpolista, sinó incorporar-lo al gabinet mèdic del club, és a dir, que ell poder oferir els seus serveis com a psicòleg no només a la plantilla, jugadors, jugadores, sinó també al soci, en la qual cosa és un valor afegit que ell va valorar molt i va estudiar molt a l'hora d'acceptar l'oferta del Natació Terrassa. Hem parlat amb ell, sí. De fet vam parlar amb ell la setmana passada i crec que ens ha concedit una entrevista extensa, llarga. Hem escollit uns fragments, no? Sí, hem escollit uns fragments de l'Iñaki Aguilar on ell valorava sobretot el per què ha decidit escollir l'oferta de Natació Terrassa, sobretot què pretén aconseguir al llarg d'aquesta temporada o les temporades que estigui al club. Bé, anem a escoltar aquesta entrevista en profunditat que va fer als micròfons de Canal Terrassa Vallès. La veritat és que hi havia dues ofertes de dos equips catalans i d'un estranger, però el fet diferencial d'estar aquí al Terrassa primer va ser el tema esportiu, que em tirava molt la filosofia del Terrassa, del treball de cantera. A més, els conec molt bé els jugadors, són jugadors molt competitius i amb molt de caràcter. I després també la vessant més professional, diguéssim, que em donava l'oportunitat de seguir creixent com a psicòleg. Sí, la veritat que s'estan adaptant molt bé als temps de crisi i potenciant molt bé la base pots fer un equip molt competitiu i després el pots reforçar amb petits especialistes a alguna posició i ja està, però jo crec que és el camí a seguir i crec molt en això.
No, jo crec que no. Per la meva manera de ser, confio molt en mi i la pressió me la ficaré jo mateix. I el que vull és demostrar que sóc un gran porter, que paro i que puc fer créixer el Terrassa i ja està. Després, el Diakonov és un gran porter, segur que tindrà 1.000 ofertes i no li faltarà equip. I el que vull és seguir demostrant-me a mi mateix i a la gent de Terrassa que han fet bé apostant per mi. Jo crec que sí, perquè les línies importants del waterpolo, que són marcador i boia, i el porter, crec que estan ben cobertes. I després la gent de l'exterior també té bon llançament, són intel·ligents a l'hora de jugar. Jo crec que és un equip molt compacte i molt ben cobert. Voldré, sempre que vagi a una competició, sigui la Copa o la Lliga, és aspirar al màxim i intentar agafar un títol, i per mi seria un repte molt important. Sí que és veritat que el Barceloneta està molt fort, té un gran poder econòmic, té grans jugadors i sembla ser que la temporada que ve serà el tema igual. Potser tenen dos o tres baixes que les notaran i bé, jo crec que amb una mica de caràcter, de ganes i fent el que ja feia bé al Terrassa, jo crec que els hi podem plantar cara i mai se sap el que pot passar. Escoltàvem les paraules d'Aguilar. Un Aguilar que precisament es troba a Turquia, perquè en aquest cas amb la selecció espanyola, perquè estan preparant ja aquests Jocs del Mediterrani. Sí, és el test, podríem dir, l'últim compromís de la selecció espanyola abans del Mundial de Barcelona, i com tu molt bé dius, ja es troba a Mersin, a Turquia, comença dimecres aquests Jocs del Mediterrani, amb una convocatòria que ha donat en Rafa Aguilar, que hi ha una barreja de gent molt veterana, amb gent jove, gent que ha de ser el futur de la selecció espanyola de waterpolo. Recordem que els Jocs del Mediterrani és una competició internacional de prestigi, però evidentment que potser no arribaria a l'alçada del que són uns mundials o uns Jocs Olímpics, i d'aquí que Aguilar hagi confiat en una barreja de jugadors de la selecció espanyola i també jugadors veterans i jugadors molt més joves, com pot ser Ricard Alarcón, que és el jugador del club Natació Terrassa, a més d'Iñaki Aguilar, que es troba en aquests Jocs del Mediterrani. Aquesta llista que ha donat Rafa Aguilar no significa que ha de ser la llista que afronti o l'equip que afronti del Mundial de Barcelona. Hem de veure com en aquests jocs, i després Rafa Aguilar escollirà els 13 jugadors millors per afrontar la cita de Barcelona. Et sembla bé, Àngel? Et sembla perfecte. Sí? Un gran fitxatge. A banda de per aquesta llista i aquests Jocs del Mediterrani, no només hem de parlar de waterpolo, també hem de parlar de natació i d'un nom propi, Carla Campo. Sí, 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 la nadadora del club Natació Terrassa, que també estarà o formarà part d'aquest equip espanyol en natació. Nadarà les tres proves de papallona, 50, 100 i 200, i també el relleu del 4% estils amb l'equip espanyol, una Carla Campo que afronta la seva primera cita internacional amb la selecció absoluta. Ella ha anat convocada amb l'equip júnior, però mai en l'absoluta. També és una molt bona oportunitat per a la progressió de la nadadora del club Natació Terrassa, que també ens valorava al Canal Terrassa el fet de poder participar en aquests Jocs del Mediterrani. Una de les seves opcions, o si més no, els 200 papallona possiblement sigui on més opcions té, no? Ella és la seva millor marca, després de Mireia Belmonte, de Judit Ignacio, té la tercera millor marca, la qual cosa les aspiracions de medalla de la Carla Campo en aquests Jocs del Mediterrani passa per aquests 200 papallona. Després acostuma a passar que després hi ha sorpreses. On has preparat aquesta la prova més específica, on tens millor marca, pel que sigui, no et surt bé, després dona la sorpresa amb una altra marca, però vaja, amb una altra disciplina. En tot cas, anem a escoltar el que diu Carla Campo sobre aquesta participació als Jocs del Mediterrani. Són els meus primers Jocs del Mediterrani i l'objectiu principal és estar en les meves millors marques, que això seria entrar en el nivell internacional de la Federació Espanyola, de l'equip nacional, i disfrutar molt de la competició, que això farà aconseguir les millors marques i les millors posicions possibles. A nivell absolut no havia participat encara en cap competició internacional amb la selecció i realment és un orgull per mi poder participar en aquests Jocs, i és una alegria molt, molt gran i una satisfacció personal a tots els anys d'entrenaments i d'esforç. Penso que puc arribar en un molt bon moment de forma, el millor en els últims anys dels quals he estat, i s'ha d'aprofitar, s'ha d'anar per totes, intentar estar a la final, i després a la final qualsevol pot guanyar i s'ha de lluitar a la final. La veritat és que el 200 papallona és la meva millor prova, i a nivell internacional és on estic millor situada, és la prova on tinc més
possibilitats de poder aconseguir una final i fins i tot no sabem el nivell exactament que hi haurà perquè no han sortit la llista de participants, no. Però segons el nivell intenta lluitar per estar a la posició més alta i si ha de ser en alguna ha de ser amb el 200 Papallona. Jo ara, a poc, objectiu, realment és una satisfacció molt gran poder anar als Jocs del Mediterrani, a disfrutar dels Mundials des de fora, però a veure'ls i, bueno, a l'Albert que participa, estarem allà tots recolzant la seva participació. I, bueno, de cara a l'any que ve, intentar anar al Campionat d'Europa en curta, també amb la selecció absoluta, i pas per pas, i disfrutant, sobretot, que és la clau. Doncs deixem el món de l'aigua. Hem parlat de waterpolo, hem parlat també de natació, parlem de futbol i encetem aquest bloc parlant d'altes i baixes pel que fa al Terrassa Futbol Club. Àngel, un Terrassa que ja compta amb 17 jugadors, Miqui Carrillo compta ja amb 17 jugadors per la propera temporada. Els quatre últims en arribar, David Romo, Oriol Dot, David Batanero i el porter Jaume Bracons. És així? Així és, aquests són els últims quatre, o les últimes quatre cares que veurem noves al Terrassa Futbol Club la propera temporada. Amb això pràcticament s'està arribant ja al tancament del que podria ser la plantilla, tot i que està clar que al Terrassa li quedaran encara quatre fitxes com a mínim per davant per poder, si hi ha alguna cosa, com s'acostuma a dir, bona, bonita i barata, no? Que pugui d'alguna manera també vindre a reforçar la plantilla. Però vaja, ara en aquests moments el que resta és la contratació d'un lateral esquerrà. Sabem que és una posició que pot ocupar Montero també, però bueno, que no és precisament la posició d'aquest jugador que ha renovat. I en aquest sentit... Imatges, perdona, de Batanero, el migcampista que ve procedent del Palamós. Ha jugat a Sallent. Ha acabat la temporada al Sallent. El porter Bracons del juvenil. Sí, ha acabat la temporada al Sallent, però és un bon element, és un jugador que pot donar molt de joc per al Terrassa. I el que comentàvem, ara s'està a l'espera pràcticament per tancar aquest primer o definitiu pas per confeccionar la plantilla, a l'espera de si Javi González continua o no continua, que és l'únic que queda, perquè després de l'arribada de Batanero ja es dona per fet que Jordi Roca no continua, tampoc Frank Grima, o sigui que veurem a veure. El Terrassa sembla que ha anat de pesca a l'Europa per incorporar un lateral esquerrà, però en principi no hi ha hagut acord. I si pesqués algun lateral esquerrà, doncs possiblement passaria el mateix que ha passat amb algun jugador, no? Que la millor fa tard. I és el cas de Javi González, que la millor podria quedar fora de la plantilla si no es decideix ràpidament, perquè el Terrassa està intentant incorporar un lateral esquerrà que pugui substituir amb garanties a Javi González. En total, quants jugadors porta signats al Terrassa? Bueno, pràcticament amb aquests, o sigui, estan amb els renovats i els que s'han fitxat. Són 17 que porta. Sí, perquè l'últim que va signar... Sí, en total són 17, però sí, el divendres nous? Aquests són els 4 últims? Nou n'hi ha. El divendres passat va signar Batanero. Ho dic perquè el projecte amb Miqui Carrillo era 3 anys... No, és un equip completament nou. És el que anava a dir, és un equip completament nou. Sant Tornem-hi una altra vegada, no hi ha continuïtat, està clar que no hi ha continuïtat. No, a veure, està clar que és una altra aposta per un altre tipus de jugadors. Bueno, veurem a veure si queda equilibrada la qualitat de l'any passat, si més no, o és superior la qualitat d'aquests jugadors. Sí que és un equip ara, possiblement, on ha baixat la mitjana d'edat. Més jove. Sí, home, la marxa de Vinuesa, de Pugui, de Céspedes, de Miguel Ángel... Bueno, això té una part positiva i pot tenir una negativa. No, dic en quant a mitjana d'edat, de cara a un equip de futur. Bueno, podríem estar davant d'un equip, repeteixo, que si hi ha el que no hi ha al futbol, que és paciència, podria ser un equip que d'aquí un parell de temporades pogués donar alegries, no? Però en aquests moments és una incògnita. És una incògnita perquè de nou ens trobarem amb el mateix de l'any passat, que és un equip amb moltes cares noves i que es tindrà que conjuntar. A més, algun d'ells han signat per dues temporades, no tots. Sí, hi ha alguns que són per una temporada, però hi ha d'altres com... Sembla que Montoro va arribar per dos anys... No, i la majoria que són amateurs, tots signen per dues temporades. La fitxa és... De baixes, capítol de baixes, l'últim Jordi Roca... Sí, Frank Grima, que
vam poder parlar el passat divendres, ja ho vam comentar, no? No estava molt satisfet de com havien anat les coses. Es va mostrar una mica sorprès, però el Terrassa també el que vol és deixar tancada la plantilla, o si més no, el gruix de la plantilla abans de començar els entrenaments, que per cert començaran el dia 24 de juliol, i en aquest sentit també hi haurà cares possiblement encara per veure, perquè en la pretemporada sempre acostuma a passar que alguns d'aquests que ja han signat, la millor marxa. Uh-huh. Així de clar, perquè a vegades acostuma a passar i s'incorpori algun jugador... Hi hagi alguna novetat. Alguna novetat, no? Això pel que fa al Terrassa Futbol Club. L'altre equip, un dels altres equips de la ciutat, el Sant Cristòbal, també està immers en altes, en baixes. Hem de parlar també de forces canvis. Sí, Rafa Bermejo, el canvi principal, va per feina. Confirmat ja, o sigui, aquest és una dada totalment confirmada en quant al capítol d'altes, que seran 6 juvenils els que pujaran al primer equip. O sigui que no seran 4 ni 5, sinó que seran 6 els juvenils que pujaran al primer equip. Això ja està decidit per part de la direcció esportiva i del cos tècnic. I, per altra banda, al marge de les baixes que ja vam donar a conèixer... 9 baixes, eh? Sí, que si vols podem tornar a recordar. Sí, recordem el porter Carlos Morales, els defenses Jordi Hernández i Jordi Torres, el migcampista Jordi Ponsic, Genís i Xavi Lordán, i els davanters Xema, Rubén Soler i Javier Ruiz. Així és. En aquest sentit, podem dir que la resta de la plantilla, en principi, ningú ha dit que no es vulgui quedar, o sigui que el club els ha obert les portes i la resta ara tot es centra en la incorporació d'un porter, que recordem, amb la baixa de Carlos la porteria tenen que haver-hi dos porters, i per altra banda, bueno, ha sobtat entre cometes el fet de que Xavi Lordán, que jo diria que ha sigut o és fins ara un dels jugadors, un símbol dins de la plantilla, donat la seva trajectòria en el club des de molt petit, ha marxat a viure a Barcelona i bueno, es replanteja fins i tot deixar el futbol. I per altra banda ens queda el Toni Arjona, que donarà la resposta després de les vacances. Jo me'n recordo d'Arjona a principi de temporada, que estava per... Sí, per aportar, pensa... i al final ha estat sí, un jugador clau. Pensa que, i el que et dic és cert, que fins i tot està estudiant alguna oferta que encara ha sortit per sí? ahí. Eh? Sí, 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 sí. O sigui que imagina... Total, com diu aquell, quien tuvo, retuvo. Sí, però bueno, ell s'ha compromès amb el club que el més aviat possible donarà la resposta. El club li ha obert les portes, que prengui la decisió que tingui que prendre, i repeteixo... El dia que es vulguin fer un equip, amb tots els respectes, de viejas glòries del Terrassa, es fa un equipàs, eh? Home, pues mira, el passat dissabte puc dir que les viejas glòries i els veteranos... Algunes més recents, d'altres no, eh? Veteranos del Terrassa, el passat dissabte van fer un partit amistós al camp... Ja no dic del Terrassa, sinó de Terrassa, eh? Sí, no, bueno, igual, jo parlo en aquest cas... Fins i tot hi havia jugadors encara conegudes, Germán Sierra, en fi, el mateix Toni Arjona, en fi, tota una sèrie, que de la mà sempre d'Antonio Linares i... Bueno, Antonio San Blas també hi era, per cert, en aquest partit. Van jugar un partit amistós contra un equip francès que acostuma a vindre a Terrassa per aquesta època i que acostumen a passar-s'ho bé, per dir-ho d'alguna manera, i van jugar un partit i els veteranos del Terrassa van guanyar 6-0, o sigui que... Déu-n'hi-do. Deixem el futbol, anem a parlar d'hoquei, també novetats en aquest cas, perquè sobtava, bueno, no sobtava, però sí que era una de les notícies de la setmana, sens dubte, la incorporació al nou tècnic del Club Egara. Aquest home, Patricio Kinnan. Sí, divendres doncs es va fer oficial, tot i que la notícia la vam conèixer dijous, ja ho vam... fer-ho públic i informar els serveis informatius. Divendres va presentar Patricio Kinnan com a nou entrenador del Club Egara per les properes 3 temporades. Recordem que Kinnan, el tècnic argentí, era el segon de Ramon Rius a l'equip de Divisió d'Honor. I una altra novetat és el seu segon, Edu Quemada. Sí, un ex de 35, de Gara, que farà de segon del Patricio Kinnan, conegut com a Pacho, la qual cosa serà l'encarregat de rejuvenir i de, podem dir, fer un bloc
podríem dir, pràcticament nou de la gara, perquè perd efectius, recordem que marxen, a més del Pol Amat, la ja coneguda baixa de Pol Amat, Ramon Romeu, que és el capità, o era fins ara el capità de la gara, també marxen Javi García i Lluís Mercader, aquests jugadors han tingut ofertes tant per jugar a Holanda com a Bèlgica, i d'incorporacions pràcticament, l'única que ve de fora, Pol Solano, que està jugant al Sant Sebastià, un vell conegut de la casa de la gara, i la resta són jugadors que venen del 35 de la divisió d'honor B, hi ha algun juvenil, la qual cosa, equip jove, i ja ho veuràs, com ara ens parla el mateix Patricio Kinnan, un entrenador que vol sobretot impremar una sèrie de valors a l'equip, vull dir que un Patricio Kinnan que ara l'escoltem que té un discurs molt, molt pla, molt relaxat, però després diuen que a l'hora de transmetre-ho a l'equip és totalment diferent. Bueno, també ho deien de Ramon Rius. Mm. A vegades no es tracta de... Les coses clares s'han de dins del vestidor. Sí, sí, per molt que cridis fora del camp no vol dir que siguis millor o pitjor. Per cert, deixa'm felicitar el Club Egara en aquest cas per la informació que va donar. Sí. És a dir, feia temps que un club d'hoquei, ho dic, no informava de tal manera amb les novetats, anunciant una roda de premsa, fent oficial, convocant els mitjans com Déu mana. Jo crec que d'aquesta manera ben segur que molts més mitjans es faran ressò d'aquest esport, estic convençut. No, no, i a més és el que ens ajuda a poder donar la informació d'una forma més correcta. Jo sempre he dit que aquells... o aquelles entitats... Molts que no... altres clubs ho fan també molt bé, però sí, en aquest cas... No, és evident, però que jo sempre he dit que aquells clubs o entitats que no se n'aprofiten dels mitjans de comunicació és perquè, vaja, no ho puc entendre. O sigui, jo en aquest cas, o sigui, entenc que es tenen que aprofitar dels mitjans de comunicació per poder informar de tot el que fan dins de les seves entitats. Anem a escoltar a Patricio Kinnan, el nou tècnic de la gara. La idea és... renovar un poco el primer equipo, sí, es un equipo que teníamos, que tenía varios años con los mismos jugadores, sí, y bueno, debido a que el 35 el año pasado hizo muy buena campaña, sí, apostaremos por gente más joven y bajar la media de edad. Queremos que también el club participe y mucha gente de la generación de Santi Amat, de Ramón Sala, de Jarque, de Titu Gispert, sí, es en principio lo que queremos es de que esta gente, que es la que ha sufrido y ha tenido los últimos campeonatos de liga del club, ¿sí? transmita un poco lo que se vivió en ese momento o cómo lo pudieron hacer para llegar a lo más alto. Que necesita el club en estos años es lo que nosotros llamamos en Argentina el amor a la camiseta, ¿sí? el defender los colores del club, y uno de los principales objetivos es de que el jugador que juegue en el Club Egara defienda sus colores a muerte. Seguim parlant d'hoquei. Entrem ja a la recta final del programa. Parlem de la World League, en aquest cas femenina, Joan, perquè fi a la concentració de la selecció a Terrassa. Comença la competició. Sí, comença dissabte, és a dir, queda uns dies. Aquestes són imatges del fi de la concentració de la selecció espanyola femenina a les instal·lacions del Club Egara, on va acabar divendres. I ja dimecres el combinat d'Adrian Locke que marxa fins a Londres, que serà la seu d'aquesta tercera ronda de la World League. Recordem que la selecció espanyola debutarà el proper dissabte davant d'Austràlia, un rival molt potent. Després serà de veure les cares diumenge amb Sud-àfrica, per després el dimarts enfrontar-se contra Anglaterra. La veritat és que són tres seleccions potents, però a diferència del equip masculí del que ara en parlarem, en el femení no fa falta quedar entre els quatre primers, no fa falta ser semifinalista, i fins i tot cada cinquè o sisè de la World League té moltes probabilitats que l'equip pugui anar al Mundial de l'Haia de l'any vinent, en la qual cosa l'important és fer un bon paper en aquesta World League pel que fa a la selecció femenina. Anem a escoltar Adrian Locke, el tècnic del seleccionador femení. No, bien, estoy contento con el trabajo que han hecho las chicas. Nosotros preparamos sabiendo que tenemos estos cinco días, con lo cual hemos hecho todo el entreno que nos ha permitido durante esos días.
Hemos hecho entrenos por la larga, un triple sesión por la mañana, un poco dividido en tres partes, con los partidos por la tarde, con la final, la cantidad de horas en el campo ha sido muy grande. Pero las chicas han aguantado bien físicamente y han asimilado muy rápidamente los conceptos que hemos ido trabajando. Y lo que realmente me hace contento es que en los partidos por la tarde luego lo han puesto en práctica en los partidos. Entonces he visto una evolución bastante importante. Yo creo que el nivel del juego de esos tres amistosos que hemos jugado me ha gustado bastante, y sobre todo si podemos seguir evolucionando. El secreto con tan poca preparación es hacer lo máximo posible en el tiempo que tenemos, pero luego durante la competición mismo y creciendo también, y eso será muy importante. Si cada partido en la competición podemos ir mejorando, creciendo, aprendiendo, pues es en la segunda parte de la competición, que es la parte más clave, pues hemos hecho el doble de amistosos que ahora. Si hemos hecho tres ahora, pues tres partidos de competición en la primera parte es el doble, pero luego en la segunda parte, cuando realmente es la parte decisiva, estamos aún más preparados. Con lo cual, eso espero que sigamos evolucionando ahora. Va ser que un cop acabada la concentració, dues descartades per Adrián Loc, en aquest cas, i van cinc terrassenques. Sí, van cinc terrassenques, Chantal Giné, Carlota Petxamé, Berta Bonastre, Júlia Pons i Gloia Comerma, descartades Maria Tos de la Gara, Georgina Oliva, que ho vam dir, també del conjunt ex de l'Atlètic, i Nerea Onzeta de la Real Societat, que també Josep Oliva estava al Leuven, i Nerea Onzeta de la Real Societat, que també ha sigut l'altra descartada per Adrián Loc. I ja per acabar, la World League masculina, jugat a Espanya aquest migdia, empatat a un davant de Bèlgica, i tenim dels resultats. Sí, de fet estem pendents de saber quin serà el rival en quarts de final de la selecció espanyola. Recordem que estan jugant a Rotterdam, a Holanda, han empatat la Índia i Nova Zelanda a 3 i estem pendents del resultat. Estan jugant en aquests moments a Holanda i Irlanda. Sí, sí, estan jugant a Holanda i Irlanda, hem de veure... Nova Zelanda, Espanya. Hi ha bons records perquè fa dues setmanes van enfrontar dos amistosos i el conjunt de Salva Indurain va guanyar els dos partits contra Nova Zelanda. No em passa pel cap que Holanda s'ho deixi escapar davant d'Irlanda. Jugar contra Holanda a casa és molt mal paper per la selecció espanyola. Els holandesos no acostumen a fallar a casa. Molt bé, doncs adéu-n'hi-do el repàs. Àngel Joan, gràcies i fins aquí a dues setmanes. El proper dilluns és Sant Joan. L'altre dilluns de Festa Major, la Festa Major de Terrassa, nosaltres tornarem el 8 de juliol, aquí a Canal Terrassa, a la jornada. Que vagi bé, bona setmana.